Hem decidit fer una gran panera on tot la majoria de comerciants associats han aportat un producte, que és una panera que al final estarà valorada en aproximadament uns 3.000 euros. Sortejarem aquesta panera el dia 31 de desembre amb el sorteig de la grossa de cap d'any i repartirem 100.000 paperetes gratuïtament a tots els clients del comerç associat. Els regals que trobarem a dins podran ser variats des d'un pernil, torró, des de roba, regals i ulleres. 21 i 22 i el 28 i 29 de desembre. Dinamitzarem els carrers amb animació infantil, amb activitats, amb música, amb degustacions de productes. El dia 24, que es fa el tió pel matí a la plaça de l'Ajuntament, aquest any es farà també el tió al carrer Doctor Reig a la tarda. També el dia 3 i 4 de gener, amb el campament reial que fa l'Ajuntament, els comerços de Viladecans estarem presents en aquest campament reial i farem activitats també per entre els nens. Aquest Nadal es presenta amb molts dubtes. Hem d'intentar fomentar el, la compra al comerç local. Sempre el comerç local és un comerç especialitzat, un comerç pròxim i que realment la, tant la qualitat com el preu sempre són bons. I tenim de tot, tenim moda, restauració, regal, tenim de tot per, per tindre el producte que desitgem per aquestes festes que es pugui adquirir a la ciutat. Ara mateix estem sobre els 120 socis i el que estem ara intentant és obrir, obrir el ventall d'aquests socis ampliant a empreses de serveis i intentant obrir-nos als altres eixos. Hem modificat moltíssimes activitats i les estem repensant per apropar-nos més a la ciutadania. Principalment hem suprimit el Firestock, que era una, una activitat deficitària on invertíem molts diners i ho hem canviat. Intentarem fer diverses activitats, més petites però més seguides, perquè no només fer com abans fèiem quatre grans activitats, sinó dividir-les en 12 activitats si pots fer una cada mes amb tots els eixos comercials de la ciutat.